onades de quasi 4 metres, ràfegues de 60 km per hora. I quan el vent donava una treva, un bon raig d'aigua. No és una recepta, és el temps de Menorca, que avui ha ensenyat totes les inclemències pròpies de l'hivern. Jo surt de casa, vaig a passejar, vaig a fer un cafè, i si plou, pues que plogui, si fa vent, pues que faci vent. Jo no m'ha fet, no. Bueno, som... ja també ens agrada més estiu. El viento este pues siempre jode un poquillo, ¿no? Sale a la calle y viento para acá, viento para allá, y agua, y... pero bueno. No tothom es pot prendre el temps amb el mateix humor. Els pescadors aprofitaven per arreglar les xarxes perquè pocs han sortit. Resignació per una situació a la que estan avassats. És mal temps i mira, no fas feina, en fas menys i ja està, història de sempre. El mal temps sempre ha existit, aquest ofici és així. I és que l'activitat del Parc Eòlic d'Esmilà contrastava amb la tranquil·litat obligada que respirava al port. Com acostuma a passar en aquests casos, el principal damnificat pel mal temps han estat les connexions marítimes. Aquest vaixell fa la ruta entre Ciutadella i Alcúdia i ha quedat atrapat al port de Maó. La resta de connexions marítimes previstes per avui de matí han quedat suspeses. Finalment, el vaixell Discomar s'ha fet a la mar. L'únic que fins ara s'hi ha atrevit. La resta de navilieres decidiran si reemprenen els trajectes en funció de com evolucioni el temps. L'alerta taronja, però, està previst que duri fins demà.